inspiration today, I'm sorry. Pantalons negres i com sempre l'Esmerrell perquè m'he de rellisque. Bueno, paseíto. A ver si me despejo que me estoy dormint. Mireu, m'ha arribat una carta! Ah! Jo crec que és un cada any ma mare enviar-me la visita de Nadal. Que guai! Hola, què tal? Avui estic molt cansada, o sigui... Però bueno... Avui marxo ja, així que res, ara em faré el dinar. Arròs amb curri, que és super poc també. I res, ho calentaré i m'ho menjaré. Mentre miraré el vlog més d'ahir. Yummy! Bueno, el dinar, boníssim. Ara, a fregar plats. Comencé la part que porto esperant tot el dia. És que esperen una mica patint de que em dones temps a fer tot i tal, però bueno, jo espero que sí. Ara he de fer la maleta, tinc la llista ja, i res, tinc aquí la maleta. Benvinguts a fer la maleta amb mi. Tinc ja la llista i tinc ja les coses aquí preparades. Primer de tot, i el més important, si estàs veient aquest vídeo fent la maleta per anar a casa, pensa-hi, pensa portar túpers perquè després, ai, els túpers. Llibretes que m'he d'endur, l'agenda, important. Ties, és que, o sigui... Hi ha aire dintre la maleta, o sigui, no ho entenc. Ah! El diccionari de llatí, perquè tinc examen la setmana que ve, hauria d'estudiar aquests dies. I la llibreta de llatí. I el jornal. L'altre costat, roba, bàsicament unes malles, un jersei, aquests pantalons, que són per anar amb el jersei, que me'l posaré per anar al mercat de Nadal, crec. A la motxilla portaré l'ordenador i el carregador de l'ordenador, la Nintendo i el Kindle, amb el Sony Angel. Que mono! No té ales, perquè em va sortir sense ales. Doncs això, ho posarem aquí dins. Funda fantàstica de Club Medusa. Vitàmines, els micros. I ja està, nen, crec que no m'he deixat res. Fa 3 setmanes que estic aquí, que m'ho he passat molt bé els caps de setmana que m'he quedat, però bueno, també tinc ganes d'anar a casa meva. I tinc moltes ganes de veure el meu gos. Dia 2 de Vlogmas. La meva veu no funciona. Res, com sempre, moment de maquillatge super ràpid, abans d'anar a treballar. Ui. Porto no sé quant de temps i abans de començar l'agonia això no em passava. Va ser començar segon i va començar com a agafar aquest tipus i ja no m'ha marxat. En fi, què tal? Com esteu? Espero que estiguin amb mi. He pensat el primer Vlogmas i no sé, a veure quina rebuda té. Total, jo com si no ho veu ningú. Després em farà molta il·lusió tenir això gravat. Quines ojeres avui, ties. Estic contenta per aquest pont, tot i que em fa molta mandra. La quantitat de feina que he de fer. Bueno, fer els Vlogmas, la veritat, m'anima una mica. Esperem uns 3 Vlogmas. Si som molt avorrits i que donen 2 minuts, doncs potser els junto del pont, tot i que no sé, perquè també vull fer coses divertides. O sigui, no vull passar els dies fent feina, sabeu? Tinc un treball per la setmana que ve que encara no l'he començat. Tinc un altre examen, bueno, l'examen de llatí. És que tampoc ja hi ha un punt que més estudies, no? I tampoc és com els exàmens de la cèl·lula, mica traducció i ja està. I també tinc
un treball que exposo dilluns que tampoc he començat. Bueno, o sigui, sí que l'he començat, he començat a fer les lectures i tal, però no he començat a redactar, vull dir. Sí que tinc una mica d'idea al meu cap de com vull que estigui estructurat i tal, però encara no m'he sentat davant de l'ordenador. Llavors, pues, on fem aquest pont? Perquè un el presento divendres i l'altre el presento dimarts. Una mica de... Això, que està super marrano això, però el pintallavis, la veritat, és que és super mono. Me venen dies d'haver de ser productiva, però què us esperàveu d'uns bromes d'una universitària? Perquè jo tinc exàmens ara i al gener. Estos. Hola, he arribat a casa i ja tinc la capsa de Club Medusa. Així que us vinc a ensenyar què porta. Enganxina supermona, que s'anava que me pagui, però no. És que estava aquí la... M'agrada que no hi hagi res per darrere perquè així les puc penjar en paret. Diu Nobody Grows Up Mythless. Un adorno de Nadal! Cutie patxuchi. És com de paper reciclat. Primer he pensat que era un sabó. Després, vale, la llibreta que més és Raig Verd. Per què aquest llibre? Lali Smith! Molt guai! Ah, reescriure la mitologia, la publicitat i la recreació de mites... I un soniete! Vale, ja sé quin és. No he trobat noi. I diu aquí. Vale. Vale. Tarararan, tarararan. Tarararan. No hi trobo noi de Lali Smith. Molt bé. Això, lo de posar les traductores aquí. Sí, aquí també, molt bé. Res, estic molt contenta, ja us diré què tal quan el llegeixi, segurament a final de mes. Si potser abans, perquè l'Ali Smith tinc ganes de llegir-la, perquè a una amiga meva li agrada bastant. Ai, quin gamma de llibres té aquesta senyora. Que fort. Bueno, per fi ja és el pont. Res. Que vagi bé. Adéu.